tots de nou a la sala del Palau de Congressos de Lleida la Llotja, des d'on estem protagonitzant la jornada Accions Territorials per a l'Impuls de l'Entorn Rural, organitzada per la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Lleida. Els recordo que aquesta jornada està sent retransmesa via streaming pel canal YouTube de la Diputació, ja que està adreçada des de la ciutat de Lleida a totes les administracions locals de Catalunya i molt especialment a aquells municipis de l'entorn rural. Si en la primera part d'aquesta jornada els protagonistes han estat les persones responsables de les polítiques sectorials, el tram que iniciem ara pretén donar veu preferent al món local i ho farem amb el format d'una taula rodona que tot seguit ens introdueix l'il·lustríssim senyor Marc Paró, diputat responsable de l'àrea de serveis tècnics de la Diputació de Lleida, a qui convido, si us plau, a pujar al faristol. Hòstia, treus la mascareta? És un plaer ara. Bona tarda a totes i a tots, autoritats, amics. Primer de tot, permeteu-me que més com a diputat de serveis tècnics de la Diputació em dirigeixi vosaltres com a alcalde de la Pobla de Segur, perquè valoro moltíssim el fet de que avui estiguem aquí, perquè els alcaldes de poblacions mitjanes i petites tenim un gran problema per accedir a la informació de primera mà que avui se'ns està portant. La majoria ja sabem que és anar trucant porta a porta, buscant amistats per aquí i per allà, per poder estar ben informats. I sempre de manera sectorial, ja que cada departament sap una mica el seu. Però els alcaldes dels entorns rurals estem obligats a saber-ho tot, perquè així ens ho reclamen els nostres veïns i veïnes. Així que, com a alcalde, vull agrair a la Generalitat i a la Diputació aquest exercici de transparència i la voluntat de consens que ens traslladeu en aquesta jornada. Així, a més, s'ha planificat de manera que també els alcaldes puguem dir la nostra i ho podrem fer a través d'ara, a través d'aquesta taula rodona en la qual crec que tots ens hi podem sentir ben representats. A les butaques ja preparats hi són el senyor Mario Urrea, alcalde de Torrebesses i president de l'Associació de Micropobles de Catalunya, la senyora Alba Pijuan, alcaldessa de Tàrrega i vicepresidenta de la Federació de Municipis de Catalunya, el senyor Sergi Pedret, alcalde de Riudoms i vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis, el senyor Josep Casas, subdirector general d'Habitatge del Departament de Drets Socials de la Generalitat, el senyor Gonçal Marquès, director d'Operacions de l'Institut Català del Sol, i la senyora Maria Dolors Tella, alcaldessa de Sidamon i directora dels Serveis Territorials de Lleida del Departament de Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori. Aquesta magnífica taula rodona del món local la moderarà el senyor Albert Alins, el director general de Polítiques de Muntanya i del Litoral del Departament de Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori. Albert Alins és un bon coneixedor del món local, ja que ha estat alcalde del Pont de Suert, conseller comarcal de l'Alta Ribagorça i també ha estat diputat de la Diputació de Lleida. Així que, sense més, senyor Alins, la taula és tota seva. Moltes gràcies, molt bona tarda a tothom, moltes gràcies per la teva presentació, amic Marc, alcalde de la Pobla de Segur i diputat provincial. És un honor estar amb tots vosaltres i especialment compartir aquesta taula de debat amb aquests magnífics companys i companyes, alguns d'ells alcaldes i alcaldesses i altres representants de l'administració de la Generalitat. Per fixar una mica el debat m'he permès preparar una petita introducció i deixar palès el que tots coneixem, que fa cada vegada són més nombroses les veus, algunes del territori i altres de fora, que alerten d'una situació de despoblament que els últims anys està especialment incidint en aquesta part de Catalunya que l'anomenem d'una manera genèrica món rural. Si volem tenir un país modern, un país equilibrat i un país just, és fonamental que tots els ciutadans, visquin on visquin, tinguin les mateixes oportunitats de desenvolupar el seu cicle vital. També és veritat que no cal confondre despoblació amb envelliment, que no cal confondre món rural únicament amb món agrari, tot i que és molt important. I segurament no hi ha una solució màgica. I les bones polítiques, les polítiques que siguin efectives, segurament serà un compendi de diverses actuacions que ens han d'ajudar tots plegats a pal·liar aquesta situació. Hem de ser capaços de revertir aquesta situació. I no només perquè no es marxi la nostra gent, perquè la nostra gent ha d'anar on vulgui i ha de tenir oportunitats on vulgui, sinó bàsicament per tenir un territori atractiu perquè les persones que hi vulguin viure tinguin oportunitats i puguin desenvolupar-se plenament.
quan es parla de món rural es fa d'una manera genèrica i segurament tots els que som aquí el tenim al nostre imaginari, però és bo tenir dades perquè el que té dades té realitats i la resta normalment són opinions. La OCDE ha identificat com a món rural, i és un barem mundialment acceptat, aquells municipis que tenen una densitat de població inferior a 150 habitants. I aquí ja queda palès que una de les realitats més transversals i més significatives del món rural és una baixa densitat de població, per tant, perill de despoblament. En base en aquest paràmetre, a Catalunya hi ha 31 comarques senceres que es poden anomenar món rural. La Fundació del Món Rural, amb el seu Pla de Desenvolupament Rural del 2014 al 2020, va identificar com a Catalunya rural el 88% de la superfície de Catalunya, el 34% de la població i el 79% de municipis del país. També val a dir que dins de l'Europa, diguem-li, del món europeu, dels països europeus, gairebé la meitat d'Europa i el 20% de la població viuen en un entorn rural. Per tant, estem parlant d'una foto molt clara. Moltíssim territori i poca població. Però no per haver-hi poca població és menys important que tingui un desenvolupament sostenible i equilibrat. Portem anys, de vegades sense adonar-nos-en i altres vegades amb polítiques actives, que estem intentant entre tots plegats, entre totes les administracions i els agents territorials, fent polítiques contra el despoblament. Portem anys intentant atansar serveis i infraestructures al territori, sobretot per evitar el despoblament. Però és evident que no ens n'hem sortit. Tenim el país més descentralitzat del món. Jo sóc de l'Alta Ribagorça, i l'Alta Ribagorça només té 3 municipis i 4.000 habitants. I en un moment determinat, el govern de la Generalitat de Catalunya va decidir que una comarca tan petita hi hagués el màxim de serveis descentralitzats. Consell Comarcal, caserna dels Mossos d'Esquadra, caserna de bombers professionals, biblioteca, piscina climatitzada, institut, llar d'infants, arxiu comarcal. Tenim molts serveis, però és evident que només amb serveis no evitem el despoblament, perquè ens estem despoblant. Va ser Einstein qui va dir: si vols resultats diferents, has de fer coses diferents. I segurament ara, en aquests moments, l'any 2021, com que volem resultats diferents, ens hem de plantejar de fer polítiques diferents per evitar una de les nostres grans espases de Damocles, que és el despoblament. Per llançar el debat, i amb el permís dels meus companys, jo voldria fer una aportació personal. Des de la meva perspectiva, amb aquesta experiència, pots dir, ja fins i tot més llarga que ha apuntat el Marc, una bona política d'equilibri territorial ha de tenir bàsicament 3 pilars. Un primer pilar, iniciatives legislatives, amb legislació nova i també amb modificar la legislació actual. Fa uns moments en parlàvem, entre d'ells amb l'Agustí Sarra, el director general d'Urbanisme, que hem de fer incidència amb legislació nova i amb modificar l'actual. Continuar i refermar i amb despesa pública necessària, infraestructures i serveis al territori. Encara no en tenim prou. Se n'han fet molts, en tenim molts. Estem molt descentralitzats, però és evident que encara no n'hi ha prou. I hem de tancar aquesta descentralització. Ara veig l'alcalde de Soriguera, que fa un moment parlàvem. Encara tenim molts nuclis que tenen un accés molt deficitari. Això necessita inversió pública. No hem d'escatimar recursos i on fa falta hem de continuar invertint i molt. Però des de la meva perspectiva, també, en certa manera, hem de pensar si des del territori ho hem fet tot bé. I de vegades, i crec que és bo, sobretot és que sou o hem sigut alcaldes, tenim tendència a romandre en la nostra zona de confort, que és el nostre municipi, el nostre ajuntament, i evidentment reivindicar el que és just i necessari per als nostres veïns. Però no seria bo ser capaços entre tots plegats de fer l'OBE territorial, d'endegar i proposar estratègies des del mateix territori, no esperar de vegades que ens portin i ser nosaltres els qui anem a fer plantejaments perquè volem i sabem el que necessitem. He llançat aquestes preguntes, a veure si ens en sortim. I, si us sembla, començaria aquest
torn de debat i jo no intervindré més, fent un plantejament amb, més o menys en aquest sentit i amb aquesta línia de treball als ponents. Començaria per la Dolors Tella, en aquest cas, alcaldessa de Sidamunt i directora dels serveis territorials del Departament de la Vicepresidència a les Terres de Lleida i a l'Alt Pirineu i Aran, i una mica en l'àmbit també de la teva formació, Dolors. El tema d'iniciatives legislatives, ho creus important? Creus que t'ha sentit enfocar-ho des d'aquest plantejament com una bona política d'equilibri territorial? Molt bé, moltes gràcies per participar, per convidar-nos a participar en aquesta taula. Bueno, la veritat és que sí, és dir, afortunadament o desafortunadament, jo penso que afortunadament, en un estat democràtic de dret el pilar és les lleis i hem de fer unes lleis que siguin justes i que ens permetin actuar. Clar, una llei, abans ho ha comentat el director general d'Urbanisme, quines són les modificacions? Primer hauríem de fer, com dies tu, coses que s'han de canviar. La llei d'urbanisme s'ha de canviar, però no només la llei d'urbanisme. Potser també caldria canviar el prisma. És dir, què és el que trobem a faltar als municipis petits? Potser una discriminació positiva, que de vegades pues, no és necessària, no ho sé, però sobretot ficar en valor que som responsables, és a dir, que tenim l'autonomia local. És a dir, les lleis, si les llegim moltes vegades, sembla que ens hagin de guiar amb tot, que els ajuntaments, petits o grans o mitjans, no puguem exercir amb responsabilitat la nostra autonomia. Jo crec que si les lleis que tenim en tots els àmbits sectorials transversals des de la perspectiva legislació ambiental, urbanística, social, cultural, si totes aquestes perspectives de normatives sectorials passessin pels sedars del món rural i no només a nivell del Parlament sinó també a nivell de govern, si abans d'aprovar una llei o un reglament, un decret llei, passéssim aquests sedars, que segur que hi passa, però no lo suficient, perquè quan com a ajuntament l'apliques, grinyola. És a dir, grinyola el que diu l'Agustí Serra, que tinguem les mateixes zones verdes, obligació de fer zones verdes a Sidamunt que a Barcelona, o equipaments. Jo no necessito tindre els mateixos equipaments, entre altres coses, perquè no els voldria mantenir, ni els necessito. Per tant, és obvi que hem de modificar la llei, l'aquell dia d'aquest anunci que farem aviat de començar a fer un primer pas en aquest sentit, però sobretot també a nivell ambiental. A nivell ambiental hi ha una cosa que se'n diu règim de comunicació i que hi ha molt poques activitats que regulen pel règim de comunicació que pots decidir a l'Ajuntament. Has de demanar, la major part de les vegades són règim de llicència i d'autorització ambiental, que no passa res, però que això no vulgui dir que algú no ens veu amb lo suficientment múscul com per poder controlar i decidir què és el que volem tenir, diguéssim, no, a nivell d'activitats en el nostre municipi. Després, la normativa de drets socials. Ara m'he secut aquesta perquè ara, per exemple, nosaltres intentarem fer un centre de serveis. Bueno, jo no sé si us ha passat, però de Montguarda intenta fer un centre de dia perquè hauríem de tindre la mateixa normativa que exigeixen a Mollerussa. Pues a Mollerussa el centre de dia segur que el pot tindre. Jo no podria pagar el que suposa. Però els meus padrins i padrines tenen el mateix dret, el mateix idèntic dret que el ciutadà de Mollerussa a tindre un centre de dia. Però jo no el necessito, però que com a mínim, si opto perquè penso que ho necessiten, que me se doni ajudes. Si m'exigeixen la mateixa normativa, com a mínim que me donguin ajudes per poder-hi arribar. Bueno, en definitiva, o sigui, el que seria és passar, el resum, seria passar pel sedàs o pel, diguéssim, filtre de la sensibilitat local tota la normativa sectorial, partint de la base de la discriminació positiva si cal i des de la perspectiva d'aquesta autonomia local, que som grans i que amb una mica d'acció podríem decidir. Però després, permetem també que, ara que us he dit això de la normativa, també seria molt important derogar lleis. Nosaltres quan estudiem a la carrera de dret, a primer de dret, sempre ens diuen com se fan les lleis. I arriba una part que et diuen les disposicions derogatòries. Jo, el legislador i el govern, a vegades no sé pas si aquesta classe no es van aixecar i van anar al bar a fer un cafè. Perquè no deroguem ni que ens caigui l'aigua calenta damunt. Anem afegint. Això de vegades dona inseguretat jurídica, perquè a mesura que vas afegint, potser contravem algun aspecte que no lligui amb la que has aprovat. Per tant, derogar també estaria bé. I després, dues coses més a nivell de legislació. Una llei de finances locals, que em sembla que has comentat abans que amb algú altre ens comentaràs potser el tema de finançament local, no hi entraré, però és evident que a l'Ajuntament
ens van donant, no?, algunes competències sense tindre recursos, i sense tindre recursos que ens permeti tindre els serveis tècnics que ens permeti tirar endavant moltes coses. Ara, abans el Carles Sala comentava del Next Generation. Jo em sembla que tots els alcaldes, l'alcaldessa, ara veig, doncs, en aquest sentit l'Alba, i segur que tots els que estem aquí, tenim com un nus al coll, així, que ens ho pressiona, dient que puguem arribar no només amb els diners, sinó amb la contractació administrativa. Serem capaços de portar-ho al dia? Perquè si no, l'espasa de Damocles de la Unió Europea ens dirà: torneu al 100% amb interessos. És a dir, no se'ns pot exigir, és a dir, se'ns estan donant uns recursos, perfecte, tant de bo, però, home, si al final l'últim paga el pato, doncs no ho sé, i l'últim som nosaltres. Per tant, jo crec que és molt important una llei de finances locals on ens donin recursos, i després, paral·lelament als recursos, un recolzament tècnic als ajuntaments, perquè tenim el dret de tramitar les coses als nostres veïns sense fer-los pagar l'impost del temps, perquè l'impost del temps és l'impost més injust de tots. Quantes vegades no hem sentit nosaltres aquesta llei, aquest tràmit urbanístic, no sé, sí, és que costa molt temps, i a la millor no arribo a demanar una ajuda o perdre una ajuda que m'han donat els d'agricultura. L'impost del temps, a la millor, si estem a Barcelona, l'impost del temps no el pagues, perquè tens un equip de professionals que el pagues també, bueno, pues, també el pagues, pues, no sé, però vull dir que segur que en el món local l'impost del temps el paguem, perquè has de fer... Quantes hores té el secretari? A mi me ve les tardes i no tots els dies, i tindrem de fer el mateix expedient que diem del que sigui. I després, una última cosa que diem, relacionat amb la llei de finances locals, és la llei de subvencions. Home, les subvencions també fora bo que potser no ens les donessin només tenint en base a molts criteris, un d'ells és la població. I per què no ho fem al revés? És a dir, no ens donguin ajuda en funció de la població, sinó perquè a mi el consultori mèdic, el manteniment, me costa igual que Mollerussa un consultori mèdic en proporció, o el centre de serveis. I jo no tinc el mateix pressupost que Mollerussa, i no tinc res contra Mollerussa, sembla que fiqui sol l'exemple, però enteneu que en definitiva tal. I després, ajudes específiques en el món local. O sigui, resum seria... La normativa, passar-la pel SEDAS, derogar alguna normativa, simplificació administrativa pensant en l'autonomia local, som grandets, sí que va bé que ens guien una miqueteta i tal i qual, però tampoc no cal paternalisme. És a dir, el règim de comunicació jo crec que seria molt bo que anés incrementant-se, els casos que poguéssim resoldre, i un bon finançament local per poder atendre millor a la gent, poder tindre recursos que et permeti no tingué de fer això que diem de l'impost del temps, entre altres. Més o menys. I per últim, sol dir és una cosa, no? Si puguem actuar com a lobby, no?, territorial... Això és el que toca a tu. Ah, vale. D'acord. Molt bé, gràcies. Gràcies, Dolors. Gràcies per la concreció. Sergi Pedret, alcalde de Riudoms, vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis. Respecte a la segona eina per aplicar polítiques efectives, bàsicament les més concretes i les més físiques, infraestructures i serveis. Evidentment, cal prioritzar, i això no és el fàcil. Com creus que es podrien tomar aquesta reivindicació legítima des del món local? Bé, gràcies, Albert. Molt bona tarda a totes les persones que ens acompanyeu avui aquí, també a les persones que esteu en aquesta taula rodona. Adéu, Albert, a l'hora de presentar-me. Jo soc Sergi Pedret, soc alcalde de Riudoms, un municipi del Baix Camp, un municipi de 6.800 habitants, per tant, un municipi mitjanet. També soc vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis i que, per tant, la meva responsabilitat no només està en el meu poble, sinó en els 940 associats que té l'entitat de la qual en soc vicepresident, i que gran part d'aquests 940 associats són municipis petits i són municipis de l'entorn rural, que és el que ens porta a parlar avui aquí. Jo seré més concret en la meva resposta, sobretot perquè crec que la prioritat quina és? La prioritat és tota. O sigui, ara mateix la necessitat és gran ja, i jo crec que això és important tindre-ho clar. La prioritat de qualsevol dirigent polític han de ser les persones, no? I això tots els que estem aquí ho compartirem, i l'objectiu pel que ens porta avui aquí és que la diferència d'oportunitats entre les persones que viuen en el món rural o les persones que viuen en el món urbà, hem de treballar perquè cada vegada aquesta diferència sigui més petita, no? La diferència d'oportunitats. Diferència d'oportunitats en quins sentits? En molts, no? Jo sempre m'agrada ficar el benestar de les persones per davant de tot, per davant de totes les coses, en temes tan senzills com l'accés a la salut, que qui visqui en un nucli
més metropolità, doncs, dirà que l'accés a la salut és molt senzilla, no? Però resulta que els pobles i els petits municipis, l'accés a la salut doncs, no és tan senzilla. No? I aquest, per exemple, també ha de ser un dels objectius que tenim. S'ha parlat molt, no només avui, sinó també moltes vegades, de la connectivitat. No? Tant connectivitat pel que fa a la mobilitat com la connectivitat digital. I està molt bé, perquè també ha de ser un dels objectius que ens porta a treballar per evitar el despoblament en el món rural. La connectivitat pel que fa a la mobilitat, jo crec que és algo en el que s'ha avançat bastant i que per tant tenim feina feta en aquest sentit. La connectivitat en el món digital també hi estem treballant, també estem avançant, i això segurament la pandèmia encara ens ha fet córrer una mica més, no? Perquè, i aquí ens n'hem adonat compte de la importància d'estar connectats a nivell digital amb la resta del món. Doncs per què una persona que visqui en una masia del Priorat no ha de poder tindre accés a aquesta connectivitat digital per tal de poder desenvolupar la seva feina de manera adequada, no? I per què s'ha de desplaçar en una àrea metropolitana per poder treballar? Doncs jo crec que en aquest sentit també és important el que ens posem tots d'acord i comencem a treballar en aquesta línia. Hem parlat molt d'habitatge, és evident, o sigui, necessitem polítiques d'habitatge que ens ajudin a que el món rural no només mantingui població, sinó que en guanyi, que jo crec que també és un dels objectius que hem de treballar. I per fer tot això hi ha una altra línia que també és molt important, i que és la dinamització econòmica. O sigui, per poder portar gent cap a l'àmbit rural hem d'aconseguir fer unes polítiques econòmiques que generin oportunitats. No? Si la gent pot treballar en aquests pobles, que són la gran majoria de pobles de Catalunya, i això m'agrada dir-ho sempre, perquè és que la gran majoria de pobles de Catalunya són pobles a l'àmbit rural, doncs si aconseguim que les persones puguin desenvolupar la seva tasca professional en aquests municipis i es puguin guanyar la vida, doncs s'hi quedaran, faran família, no? I per tant, evitarem el despoblament. I per tot això, jo crec que hi ha una cosa que és de vital importància, que és destinar-hi recursos. Hem d'oblidar-nos en el número d'habitants que hi ha en cada territori. Sobretot ens n'hem d'oblidar a l'hora de fer els pressupostos. O sigui, a l'hora de veure on destinem recursos econòmics, és molt important que no ens basem en quants habitants té cada territori, sinó en quin potencial té aquest territori, que per tant els recursos serà el que ens portaran a evitar doncs, el despoblament, o l'aconseguir habitatge, o l'aconseguir una millor connectivitat i en definitiva el mantenir la població i si pot ser augmentar-la en aquest àmbit, en l'àmbit rural. Moltes gràcies, Sergi. Bé, hem abordat les dues primeres estratègies, la part legislativa i la part més d'infraestructura i serveis, i ara, si us sembla, començaríem a treballar la tercera, que és aquesta, diguem-li, més diferent, i parlar una mica més de les estratègies territorials i intentem encomunar esforços, serveis i reivindicacions. Ho repartiríem amb una alcaldessa d'una gran capital de les nostres comarques, de Tàrrega, Alba Pijuan, si us plau. Una mica per centrar la intervenció, voldria, si veus aquesta reflexió interessant, de sortir de la zona de confort, evidentment reivindicar el que toca, però intentar incentivar aquestes estratègies territorials, aquests lobbies territorials, perquè les polítiques tinguin un efecte transversal i multiplicador més important. Alcaldessa, sisplau. Merci. Sí, doncs, a veure, una mica em presento també com el Sergi, no? A part de l'alcaldessa de Tàrrega, i gràcies per dir que és una de les grans capitals de Lleida. Estic molt contenta, perquè llavors tot depèn de la perspectiva, no? Quan parles amb segons qui és un poble, però jo sempre dic que és una ciutat. També soc vicepresidenta de la Federació de Municipis de Catalunya. I a diferència de la CM, que hi ha molts municipis, la majoria de dits són petits municipis, la Federació de Municipis de Catalunya és una entitat supramunicipal que ha sigut sempre, bàsicament, molt de l'àrea metropolitana de Barcelona. I llavors, bé, jo soc la representant d'aquest món rural, crec, no? Vull dir, soc la vicepresidenta, que soc alcaldessa d'un poble més petit, d'una ciutat més petita, i sempre em poso damunt la responsabilitat de representar aquest món, no? I de fer-los veure que hi ha una realitat més enllà de Barcelona i la zona metropolitana, i que la realitat nostra és molt diferent. Vull dir, per exemple, a vegades penses en els serveis socials, no? Ells parlen dels serveis socials i del contracte programa i tal,
i s'han de fer aterrar, perquè dius, ei, que és que a Lleida, tota la província només hi ha Lleida capital que tingui serveis socials a l'Ajuntament, que la resta depenen dels Consells Comarcals. Per tant, donem la importància que necessiten els Consells Comarcals. És a dir, que una mica aquesta realitat és important de fer-la veure. I el tema aquest que dius, no? de fer una mica aquest lobby, no? Aquesta xarxa, jo penso que és molt important. És a dir, Tàrrega és una capital de comarca, la capital de l'Urgell, tenim la meitat de la població de la comarca, però també tenim 5 pobles agregats, el més petit té 10 habitants censats, empadronats, i n'hi viuen 4, i després tenim una entitat municipal descentralitzada amb 250. Per tant, també soc molt coneixedora de la realitat d'aquests micropobles, no? Evidentment, que els seus portaveus de juntes, no? Doncs tenen les seves preocupacions, i moltes de les preocupacions que han sortit aquí, com és la necessitat de flexibilitzar les lleis urbanístiques, la manca d'habitatge, però també la degradació de les cases que hi ha, el fet de les segones residències, els problemes amb els serveis... En soc molt conscient perquè també és part de la meva tasca, no? De la meva responsabilitat, i jo també soc alcaldessa d'aquests pobles. I d'altra banda, bé, doncs soc capital de comarca, en una comarca on hi ha també molts pobles petits, però que intentem això, no? Jo penso que és molt important que fem xarxa tots plegats, perquè si aconseguim que el món rural, i si entenem com a món rural els pobles més petits, tot i que penso que Tàrrega també és món rural, doncs si aconseguim que arribi més gent als pobles, però que arribin perquè hi ha una feina, perquè hi ha una connectivitat que els permet de teletreballar, perquè hi ha unes bones comunicacions que els permet arribar probablement a la capital de comarca, on trobaran els serveis que no poden tenir els municipis petits perquè no poden mantenir, com abans comentava la Dolors, perquè ella, per exemple, un servei de dia, un centre de dia, no el puc mantenir, però en una capital de comarca sí que hi pot ser, i si garantim que hi hagi aquestes bones infraestructures, molt important, també donem vida als pobles, i aquests pobles donen vida, d'altra banda, a la capital a nivell de promoció econòmica, de dinamització econòmica, que comentàveu també, perquè venen a comprar, perquè venen al metge, perquè venen als gimnasos, perquè venen a estudiar idiomes. Per tant, crec que és molt important aquesta xarxa a nivell comarcal i entre comarques. Jo sempre penso que la demarcació de Lleida, que és la més gran del país, té dues realitats molt diferents, que una part és el Pirineu i Naut Aran, i l'altra és la part de Lleida, de les terres, de les comarques de Ponent, de la Plana. Són dues realitats molt diferents, i hem de fer també xarxa entre nosaltres. Jo penso que és molt important gestionar, no, el que esdevingui a les capitals que ens envolten, el que passi a Cervera és positiu per Tàrrega, el que passi a Balaguer, el que passi a Mollerussa, el que passi a Lleida. Ahir mateix parlàvem amb l'alcalde de Lleida, no? I que és veritat, vull dir, penso que els beneficis d'una capital, del que pugui passar en una de les comarques, ajuda l'altra. I per tant, això ho hem de tenir molt present, que no hem d'anar a tot per mi, sinó que hem de tindre aquesta visió del territori, que també pot ser una manera de racionalitzar els recursos. Perquè jo penso que també hi ha hagut èpoques de bonança econòmica en la qual s'han destinat molts diners a moltes instal·lacions, en molts llocs que potser no calien, i que potser si hagués hagut aquest no tant pensar cada ciutat o cada municipi per ell mateix, sinó pensar en aquesta globalitat, potser hagués estat d'una altra manera, i ara el manteniment seria diferent i es podria... No? Jo crec molt en la xarxa, en fer teixit, en fer xarxa, en fer poble, i per tant ajudar-los uns als altres. Gràcies, Alba. Disculpa, m'he descuidat que representaves la Federació de Municipis de Catalunya. Ho tenia escrit, però la meva falta de pràctica m'ha fet demanar disculpes. Molt bé. Doncs ara, parlant d'aquesta possibilitat d'estratègia territorial, de mancomunar reivindicacions i polítiques, passaríem la paraula a un alcalde de també d'un gran poble, de Torredeses, president de l'Associació de Micropobles, amb el que he tingut ocasió de participar i de col·laborar sortosament amb algunes iniciatives. I com ho veus, Màrius? Tu creus en aquesta línia de treball? Creus que seria important aquesta estratègia territorial? Sí, jo crec que és força important. Jo, primer que vull dir, em presento Màrius Rea, soc l'alcalde de Torredeses. No sé si em sento massa interpel·lat quan parleu de pobles petits, perquè, clar, vull dir, el meu poble és més gran que molts pobles de Catalunya.
sobretot per extensió territorial. Llavors, quan se parla de pobles petits, podrem parlar de pobles amb pocs habitants, però no pobles petits, perquè fins i tot hi ha pobles que produeixen una quantitat de fruita molt més gran que les grans ciutats. Per tant, hauríem de mirar què vol dir poble petit. Això és la primera, i per tant, soc president de l'Associació de Micropobles, i per això no li vam ficar l'Associació de Petits Municipis, perquè creiem que el terme petit és un terme una mica pejoratiu, i el petit és aquell que sempre se l'ha de tutelar, se l'ha de cuidar, se l'ha de reservar, se l'ha de guardar, i no volem que nosaltres se'ns cuidi, se'ns reservi, se'ns protegeixi, no? Creiem que hem de ser autònoms i són autònoms, no? I per això ens vam fer l'associació, perquè creiem que havíem de fer de lobby, i havíem de fer de lobby, i havíem d'intentar influir davant de les administracions, de la llei. Havíem d'ajuntar-nos per poder treballar tots conjuntament. Veiem de que és molt difícil, en el món que estem tan globalitzat, anar individualment. Jo crec que hi ha accions per revertir, o millor dit, per aconseguir un equilibri territorial de Catalunya, que hi ha accions que les hem de treballar territorialment. Vull dir, possiblement l'habitatge és un tema que ha de treballar cada municipi amb ajuda de tots, no? I amb això es vam engegar ja, vam participar amb el pla en aquest pilot d'habitatge que liderava l'Albert i que, bueno, que després abans s'ha explicat d'aquí. Però, per exemple, en temes d'activitat econòmica, jo crec que l'activitat econòmica l'hem de començar a plantejar a nivell territorial, als municipis globalment. No sé si comarcalment, no sé si per diferents afinitats dels municipis, la que sigui, però això s'ha de treballar així. Vull dir, avui en dia no té sentit que tots els municipis tinguem un polígon industrial, no té cap ni peus, no? Per tant, hem de començar a pensar que si un municipi té aquesta infraestructura, l'altre n'ha de fer una complementària. I està clar que no hem d'abandonar cap municipi, sinó que tots hem d'intentar que tinguin aquesta activitat i aquest dinamisme econòmic que cal i que necessitem. A veure, jo sempre dic que per revertir, per poder treballar tot aquest equilibri territorial, hi ha quatre o cinc pilars molt importants. Un és l'habitatge, que s'ha parlat aquí. Si no tenim habitatge, difícilment podrem tindre pobles actius, pobles vius. L'altre és l'activitat econòmica. Si no volem fer pobles dormitori, la gent s'ha de poder guanyar la vida al poble. I per poder-la guanyar, ha de poder tindre, no sé, ha de ser emprenedor, perquè cal que l'economia que tinguem ha de ser diversificada. El primer sector és molt important, però ja no és l'únic. El món rural ja no és únicament un món agrari. Té molta diversitat i la fibra òptica ens ho permet, però bueno, jo quan sinto a vegades l'experiència d'aquella senyora que està dalt al Pirineu, que fa vestits d'època per als Estats Units, dius, ostres, això és una emprenedora. I aquesta senyora pot estar a Barcelona o pot estar a qualsevol lloc del món si té una bona connectivitat i una bona fibra òptica. Parlaria de mobilitat, infraestructures necessàries, i parlaria de serveis. Tu has apuntat, Albert, teniu molts serveis i, en canvi, continuem perdent població. Per què? Perquè si aquestes quatre pilars que he comentat no pugen paral·lelament, difícilment això se reverteix. Cal treballar-ho paral·lelament, cal que tots pugen horitzontalment, igualment. De la mateixa manera, a la que te'n descuides un, això se'n va a pique. Perdona, que potser m'he allargat més. Ha estat molt, molt concret i molt interessant, Màrius. Moltes gràcies. Fins ara hi han hagut les intervencions dels representants del món local, alcaldes, alcaldesses i representants de les entitats municipalistes. I ara passaria la paraula a dues persones que representen, en aquest cas, l'administració de la Generalitat, però que des del punt de vista sectorial crec que ens poden fer aportacions molt interessants. Un tema que ja veiem que no té cap tipus d'interès a la jornada i que pràcticament no s'ha debatut és el tema de l'habitatge. Amb permís, ara veig que m'ha mirat malament el secretari, que m'ha fet una mirada d'aquestes. No, seriosament, és un dels grans reptes de futur de tot arreu, però especialment el món rural. Ens acompanya el Josep Pep Casas, disculpeu en aquest cas la gosadia, però ens coneixem des de fa temps i compartim molta feina. Subdirector d'Habitatge, en aquest cas del Departament d'Acció Social, de Polítiques Socials. I Pep, la pregunta en aquest cas és claríssima. Quin paper pot jugar l'habitatge amb tota aquesta estratègia contra el despoblament i d'equilibri territorial?
Bueno, primer que res, gràcies per la invitació a participar d'aquesta taula i sobretot pel plus de pressió que m'acabes de passar, Albert, posant l'habitatge en l'eix una mica de lo que serien les polítiques en el món rural. Aviam, l'habitatge forma part és un dels pilars del benestar, no? De les polítiques de benestar. I com a tal, no és que l'habitatge sigui més o menys important, però és el reflexe del fracàs de moltes coses, si no s'acompleix el dret a l'habitatge. El dret a l'habitatge, l'administració hem de treballar per aconseguir que tothom tingui dret a l'habitatge. Vies polítiques d'habitatge i també vies d'altres polítiques que són transversals i a més també influeixen a les pròpies polítiques d'habitatge. Dit això, de manera de fora cap a dintre, hi ha altres polítiques que poden afectar i millorar el rendiment de les pròpies polítiques d'habitatge, però alhora les polítiques d'habitatge, si són bones i adequades, també repercuteixen positivament a la resta de polítiques. Per tant, és un camí d'anada i de tornada. Si tens assolit el dret a l'habitatge, normalment hi ha menys despesa, menys necessitat de despesa en polítiques de salut, hi ha menys fracàs escolar, en fi, hi ha tota una sèrie de polítiques que no són d'habitatge que també se'n veuen beneficiades. Per tant, des d'aquesta perspectiva, sí, és cert, i comparteixo que l'habitatge és un dels elements clau amb les polítiques socials o l'estat del benestar. Dit això, i des de la perspectiva territorial, realment he de dir que per mi és un plaer poder compartir la taula amb representants del món local, no de municipis petits, sinó de municipis amb poca població. Comparteixo totalment el matís, crec que és molt interessant i crec que és molt alliçonador sinó que és molt alliçonador per tots els que estem a les oficines a Barcelona dissenyant polítiques que afecten a la qualitat de vida de les persones que viuen a Barcelona, a l'àmbit metropolità, però també a l'àmbit rural. I des d'aquesta perspectiva, des del punt de vista de les polítiques d'habitatge, que com comentava abans el secretari Carles Sala, ahir, jo em pensava que era avui, però és ahir, que s'ha aprovat inicialment per segona vegada a l'any 2019 es va fer una aprovació inicial del Pla Territorial Sectorial de l'Habitatge i ara s'ha fet una nova aprovació inicial. Aquest Pla Territorial Sectorial de l'Habitatge, clar, haguéssim pogut plantejar un pla territorial enciclopèdic, no? Que ho resolgués tot. Una mica des del dogma, no. O sigui, el Pla Territorial Sectorial d'Habitatge va resoldre aquells aspectes que li mana la llei i, a part, altres aspectes que són, diguéssim, permeteu-me l'expressió, de cajón. No? És a dir, el gran objectiu del Pla Territorial és donar resposta a les necessitats que generin en els propers 20 anys en matèria d'habitatge. Aquest és el gran objectiu. Podreu dir, sí, bueno, això ja ho diu la Llei del Dret a l'Habitatge, sí, però aquest és un instrument que posa a sobre del terreny aquells instruments de la Llei del Dret a l'Habitatge necessaris en cada tipus de territori, d'acord? Per tant, perdoneu que la mascareta se'm va baixant, dintre d'aquest gran paraigües de que totes les noves llars que generin tinguin dret a l'accés a l'habitatge, cal definir a on i en quina mesura i quin tipus d'actuacions fan falta arreu del territori. El pla preveu, no, o sigui, el pla determina diferents zones, entre les quals estan els municipis rurals. Aquests municipis rurals tenen una especificitat tan gran i hi ha una, diguéssim, que no ens volem equivocar i té una importància tan cabdal per al reequilibri territorial, no a nivell poblacional, però sí a nivell de territori, d'espai i de convivència entre el món rural i el món urbà, que per altra banda són convivències que tots formem part d'un mateix sistema. O sigui, les pomes que tenim al súper venen del món rural i al cap de setmana tothom fuig de la ciutat per anar al món rural. O sigui que alguna cosa té el món rural que el món urbà tots tirem cap allà, encara que sigui per menjar-nos les pomes, no? I permeteu-me la simplificació, no vull banalitzar res, I per tant, en aquest sentit, el Pla Territorial preveu la definició de les àrees rurals, per les quals, en el període d'un any des de l'aprovació definitiva del propi Pla Territorial Sectorial d'Habitatge, es preveu la redacció d'un pla específic enfocat a les àrees rurals. Per què és necessari aquest pla específic? Doncs crec que no seré jo qui els haurà d'explicar per què fa falta. En sabeu o en saben molt més vostès sobre aquesta necessitat històrica, no? O aquest dèficit històric. Però, si més no, el que sí que hem fet amb estudiant les dades és que hi ha un dèficit endèmic tant de les actuacions com dels pressupostos en matèria de polítiques d'habitatge destinat a l'àmbit rural.
Per tant, si anem, si consulten el pla territorial, ho tinc aquí, però no aniré xifra per xifra, però el que sí que hem detectat és que temàtica o instrument per instrument o actuació per actuació, el nombre d'actuacions en tant per 1.000 habitants, que és una mesura que ens ajuda a fer comparables les actuacions que es duen a terme en l'àmbit metropolità o urbà respecte a les del rural, sí, en aquest sentit és en l'àmbit rural general. Després hi ha molts tipus de ruralitat, però si ho entenem des de l'àmbit global de la ruralitat dels municipis que el pla inclou com a rurals, hi ha un dèficit clar. Per tant, com comentava abans el director, si tenim un problema i el detectem, perquè ara està detectat i hi ha un document aprovat inicialment, que esperem que s'aprovi definitivament al llarg de l'any que ve, que ho detecta, doncs fa falta una solució diferent a les solucions històriques que s'han anat donant a terme fins ara. I entenc que en aquest pla territorial específic, en aquest pla específic del món rural d'habitatge, farà falta claríssimament que diguéssim, no la col·laboració, no voldria caure en el tòpic de si col·laborem i fem tots junts, no. O sigui, fa falta l'expertesa del món local i la sensibilitat del món local perquè aquest pla territorial específic sigui útil. Al final, les coses a l'administració, que tots, entenc aquí la majoria estem tots a l'administració, de la Generalitat, local, o que sigui, al final fem les coses per millorar la qualitat de vida de la gent. I com es millora la qualitat de vida de la gent? Amb coses concretes, amb actuacions concretes. Si no fem actuacions concretes, doncs, bueno, podrem parlar anys i anys i no millorarem res. I el pla territorial, algú podria pensar, bueno, però tu estàs fent planificació territorial, això no és una acció concreta, això no millora la qualitat de vida de la gent. Bueno, segurament qui ho digui té raó, qui ho pensi segurament té raó, la seva raó. Però em defensaré o m'autodefensaré, o sigui, em faig la pregunta i la resposta. És necessari planificar per saber què hem de fer i per saber què costen les coses i per saber quan ho hem de fer. Perquè si no, anem fent polítiques, i en matèria d'habitatge s'han anat fent polítiques d'habitatge els últims 100 anys, donant bandassos cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà. Hi ha molta gent que agafa el model de Viena com el gran model a seguir en polítiques d'habitatge perquè tenen un percentatge d'habitatge de lloguer social elevadíssim. Jo ho comparteixo, això. Però és que porten 100 anys en polítiques d'habitatge coherents. I per fer això necessites o una planificació o dues planificacions, però necessites tenir clar quin és l'objectiu i ens podrem equivocar en el pla territorial perquè ens equivocarem segur, perquè l'únic que no s'equivoca és qui no fa res. Però, si més no, tens una línia cap a on anar. I si ho aconseguim, bueno, passaran els 20 anys i després hi haurà nosaltres 20 i nosaltres 20 i potser al cap dels anys podrem arribar a tenir un model d'habitatge social basat més en solucions estructurals, com comentava abans el secretari, i no pas conjunturals, que és les emergències que ens estan atropellant una mica tots. Gràcies, Pep. Gràcies per... Has concentrat més fins i tot del que m'imaginava. Moltes gràcies per el teu esforç de síntesi. Molt bé. I per cloure aquesta primera ronda d'intervencions, perquè després el que és interessant és les aportacions dels que sou aquí, sobretot amb les vostres inquietuds i les vostres experiències. Avui ens acompanya també el Gonçal Márquez, que és el director d'operacions de l'Incasòl, i jo crec que és important la seva intervenció perquè un dels elements fonamentals també per ajudar amb aquestes polítiques contra el despoblament i d'equilibri territorial al món rural és l'activitat econòmica. I dins de l'activitat econòmica, l'empresa pública de l'Incasòl ha jugat històricament un paper molt important i des del nostre punt de vista jo crec que els propers anys també té uns reptes importants per ajudar amb aquest tipus d'actuacions. Gonçal, endavant, sisplau. Molt bé. Abans el secretari Serra ho ha comentat de que hi ha una estratègia d'implantació de sectors d'activitat econòmica en el qual destacava els sectors d'alta demanda i els sectors de reequilibri territorial. Doncs l'Incasòl està desenvolupant aquesta estratègia que bàsicament es produeix en àmbits, en sectors en el qual hi ha un creixement econòmic molt baix i que a més veiem que hi ha una demanda no atesa. Hi ha demanda, però què ens passa? Que volem desenvolupar un sector i els preus de venda doncs, del mercat estan per sota dels costos de producció. Nosaltres tenim un mapa de Catalunya en el qual anem identificant les zones que estan, diguem, sota aquest fenomen. No?
Bé, i això és què hem fet nosaltres. El primer que és, bueno, evidentment, són actuacions que tenen un resultat econòmic molt incert i que ens obliga, doncs, evidentment, a demanar ajuts pressupostaris o altre tipus d'ajuts que us explicaré. Però el primer que hem fet és intentar aquests sectors, que a més veiem de que hi ha una certa, diguem, demanda no atesa, el que hem intentat és reestudiar-lo, fer una anàlisi integral. Per una banda, veiem que estan en certs aspectes obsolets, en el sentit de que no estan oferint el producte que la demanda en aquest moment demana. Les parcel·les petitetes, o sigui, això ja veiem que no funciona. Hem de poder-los adequar a les demandes que en aquest moment, diguem, l'empresa ens demana. Per una altra banda, suporten uns costos brutals. Uns costos que jo entenc que responen a altres moments econòmics, a altres alegries econòmiques del país, però que en aquest moment els sectors no poden suportar. Doncs fem una anàlisi d'haver d'optimitzar aquests costos. En algun cas, si cal, doncs, dividir per fases l'actuació perquè sigui més viable, i també cercar col·laboració en altres organismes de la Generalitat per tal que ens puguin ajudar, doncs, a suport, per, no sé si hem de fer una connexió, una rotonda, doncs, a través de carreteres, si hem de fer una connexió de subministrament d'aigua, per exemple, ara a l'Olban amb l'Ajuntament, doncs, estem arribant a un acord i ells poden subministrar-se amb una subvenció de la Diputació, els consells comarcals també, tot aquest conjunt d'agents que estem en el territori, o ens impliquem tots o col·laborem junts, o és molt difícil tirar endavant aquestes promocions. Però tot i així, bueno, en aquest moment tenim tota una llista per aquí, estem desenvolupant a Cardona, Solsona, Olvan, el Deltebre, Organyà, Tàrrega, estem a Sant Feliu de Pallerols, a Roda de Ter, estem a Sant Joan, o sigui, tenim una certa programació i estem intentant tirar endavant això. Per què? Perquè, evidentment, si no hi ha aquesta activitat econòmica, que com abans es comentava, no només és una pota, no només és activitat econòmica, no només és habitatge, és el conjunt, juntament amb la connexió digital, les connexions de mobilitat, aquest conjunt és el que ha de poder donar impuls a aquest món rural. No? Nosaltres també, per una altra banda, també portem una línia d'activitat des de fa molts anys d'actuació sobre el patrimoni històric a través dels programes de cultura, a través del programa del Departament de Vicepresidència, el Sub% Cultural Unit, el Reviure, que tot això jo crec que també està donant una, o ha donat una certa, diguem, dinamització a alguns territoris, no? La reurbanització d'un casc antic, d'un antic poble, doncs, això activa els serveis de motor per a l'economia local, pel comerç, o la reconversió d'una antiga església en un nou equipament, o la recuperació, no sé, de Tadaja, o dels castells de Llordà, generen, doncs, altres, diguem, focus d'acció turística, que jo crec que també són dinamitzadors del territori. Jo crec que és un programa que també es pressuposta directament des dels pressupostos de la Generalitat, des dels departaments, però que l'Incasòl com a gent, diguem, que contracta les obres, que fa la gestió econòmica, la gestió tècnica, doncs, ha anat col·laborant amb les seves capacitats. I, bueno, això és... Gràcies. Gonçal. Bé, crec que ens queden uns minuts. Penso, jo no sé si obriríem ja el torn de paraules per passar a la segona part d'aquesta taula redona, que seria un torn d'intervencions dels assistents amb aquesta taula redona. No sé si hi ha algú que demana la paraula. Em penso que us atansaran un micro, si no m'equivoco, que anirà a veure algun per aquí. Em penso que em demana la paraula ja, si us plau. L'alcalde de Montgai. Jaume. Me han dicho que lo sujete por esto. Bé, bona tarda a tothom. Com has dit, soc Jaume Gilabert, alcalde de Montgai. Aquesta tarda s'han sentit coses molt interessants i jo estic gratament satisfet de les coses que s'han dit, tant abans com heu comentat vosaltres. I en tot cas voldria fer algunes matisacions, no? Per començar, hem de tindre clar a tothom que lo rural no és contrari a l'urbà, ni l'urbà és contrari al rural. De fet, els nostres pobles, el nucli, són urbans.
Per tant, no hi ha una distinció clara del que és el món urbà i el món rural. Suposo que molts de vostès coneixen l'estudi que ha fet de la Universitat de Lleida que va sortir ara, de nous índexs poblacionals de Catalunya, en el qual, és un estudi que realment val la pena llegir-se'l, en el qual se detecta quin és el greu problema que té aquest país, que té Catalunya, on hi ha una sèrie de poblacions, entre les quals, desgraciadament, se troba el meu municipi, Montgai, d'un greu risc de despoblament, i a més l'estudi aprofundeix en que en una dècada, dues dècades, molts d'aquests pobles estaran tancats, morts. Clar, això, per això estic content del que s'ha dit aquí, perquè realment es vol afrontar, sembla ser, d'una forma seriosa. Al dia d'avui doncs, hi ha una sèrie d'alcaldes que ens hem agrupat amb una cosa que és eines de repoblament rural per buscar i cercar solucions. I ho estem fent, i ho estem lluitant. Jo aquí també hi ha unes grans expectatives en aquest moment al país. No? S'està treballant i suposo que properament es dona a conèixer l'agenda rural de Catalunya, que en el qual hi han participat doncs, en les seues trobades i que també portarà solució a algun d'aquests problemes. No? També la feina que està fent Micropobles, Mario, i se t'ha de felicitar per la feina que fa aquesta entitat i altres, no? També l'Associació Catalana de Municipis, potser en menor mesura, Alba, la federació, però tu ho has explicat molt bé, per tant no cal que m'estengui en aquest tema. Però jo crec que hem de tindre clar quin és el problema de fons. És l'activitat econòmica? Sí. És la connectivitat? Sí. Són les infraestructures? Sí. Sí. Però hi ha un problema que ens uneix a tots, que és la llei d'urbanisme. És a dir, la llei d'urbanisme, i perdoneu que sigui categòric, és la principal culpable del despoblament que està patint aquest país. I sóc així de contundent. Totalment contundent en aquest aspecte. Això vol dir, per això estic content avui, de lo que ho ha explicat vosaltres, que s'ha explicat abans, el que ha explicat la secretària, de que aquest nou pla estratègic, que s'abordarà aquest tema, perquè realment és, repeteixo, potser exagero, però me sembla que els alcaldes i alcaldesses del món rural que estem aquí, crec que no em desmentiran dient que la llei d'urbanisme realment és una llosa que ens pesa moltíssim. Estem parlant de generar activitat econòmica, però, escolteu, és molt fàcil. Si no hi ha habitatge, la gent no pot viure en un lloc. Ara ho hem vist tots amb la pandèmia. Tots els pobles de Catalunya, sobretot del món rural, han tingut demanda d'habitatge. A on? Si no tenim habitatge. El podem construir? No, tampoc el podem construir. Sí que alguns municipis com el meu tenim un pla urbanístic que a Paus i Suds i no sé què, però qui és el guapo i valent que desenvolupa un Sur i un Pau al dia d'avui? Ningú. És a dir, crec que el tema l'hem d'abordar, ja sé que, i per això estic satisfet, d'una forma seriosa i profunda, perquè si no solventem el tema urbanístic, que vol dir l'habitatge concretament, difícilment farem un equilibri del país. Es parla d'equilibri, però els del Pirineu que volten per aquí ho saben millor que jo. La gent del Pirineu són els grans pobladors de l'àrea metropolitana. La immigració que ha patit Catalunya durant dècades del Pirineu cap a les àrees més poblades és un exemple. Per tant, no podem parlar d'equilibri. És que primer hem de reequilibrar, perquè és que el país mai ha estat equilibrat. I cada vegada menys. I això ho vivim als pobles petits, en el qual els nostres habitants doncs se'n van al poble més gran. Se'n van a Tàrrega, se'n van al meu cas a Agramunt, a Balaguer. I per què van a Balaguer, a Agramunt, quan venen a treballar al meu poble? Per habitatge, perquè hi troben un pis. Perquè jo al meu poble no els puc facilitar, no troben una casa en condicions, perquè clar, aquí oblidem la major, que és un tema que abans a mi m'ha alarmat. No? Dius, hem de crear, i també s'ha de felicitar el fet de que puguem acondicionar i puguem fer aquestes inversions a rehabilitar el cas antic dels nostres pobles habitatge. Totalment d'acord, però no ens equivoquem. Això no vol dir que limitem fora del nucli. Perquè, clar, és una reflexió. Estem al segle XXI. Ja acabo, eh? Estem al segle XXI. Què vol dir? La gent que es vol fer una casa se la vol fer al segle XXI i si se la pot fer amb un jardinet, una piscina, o el graig, i amb tot en una sola planta, no s'anirà dintre un cas antic d'un poble petit a rehabilitar una casa que realment no tindrà ni espai, no tindrà ni corral, tothom vol tindre avui en dia, doncs, a les zones rurals, doncs, aquell corral, una mica d'or. Sí, si us plau, hauríem d'anar... Sí, sí, ja acabo. Per tant, siguem conscients de totes aquestes limitacions. Gràcies.
Ramon Pinto de Sant Guim de Freixenet, penso que demana la paraula també. Sí, després ho anirà, sí. Hola. Espera, que te'l frego una mica. Com hauràs de posar la mà, també. A vegades a la gent que ens segueix via streaming, i de fet, com que hi ha una persona que també ha fet una pregunta, ho hem de tenir en compte, això. Ja està, ja està. Sí, va? Va. El que està, formo part d'aquest petit percentatge que no està vinculat a l'administració, per tant, potser seré l'únic. Una de les coses que ha comentat el Dolors Estella, és ben cert, és agilitzar l'administració. Ja fa molts anys que sempre s'està dient, un dels grans problemes que hi ha en el territori és la manca d'agilitat d'aquesta administració. M'agrada molt el que has comentat, complementari amb tot el que heu dit els altres i el que acaba de dir el Jaume. Però és que cal agilitzar-la. I això no se'n parla massa. Se'n fan lleis, se fa el que calgui, però aquestes lleis contemplen l'agilització de l'administració. Avui en dia, qualsevol que hagi de demanar un projecte, qualsevol cosa que vulgui fer, té dificultats amb el temps. El que has dit tu està molt ben encertat, el cost del temps, que hi és. Però també n'hi ha un altre de cost, i que precisament avui ha començat el comencem a rebre tots. Una persona que tingui, que es visqui a la Tàrrega, pràcticament té tots els serveis coberts. Una persona que viu a Sant Guim de Freixenet, no. S'ha de desplaçar. Val? Aquella persona necessita un vehicle, perquè no té un servei públic que hi pugui anar. Si ha d'anar a una visita, si ha d'anar a l'hora que li diuen. I si s'ha de fer una analítica, també. A partir d'avui estan rebent aquests propietaris titulars de vehicles un nou impost, que és el del CO2. Per tant, una de les ajudes també pot ser aquesta, reduir el tema de fiscal, perquè dius, quin sentit té que hagi de pagar el mateix una persona de l'Alt Pirineu que s'ha de desplaçar sí o sí necessàriament amb el seu propi vehicle, que se li estiguin carregant més impostos. O sigui, això és irrisori. Vaig participar en la llei aquesta de canvi climàtic i era una de les coses que realment es posava damunt de la taula i es va obviar. Però s'hauria de refer, s'hauria de repensar, perquè l'esforç fiscal, o sigui, el tributari que també es rep en els llocs rurals és molt elevat i amb això sí que es pot fer des d'allà. A vegades no cal una subvenció, sinó que cal una reducció de tribut, que també ajuda molt i també estimula. Molt gràcies. Hi ha una paraula de mar. Hola, bones tardes. Soc Cisco Escarda, alcalde de Granyena de les Garrigues. M'ha agradat molt la primera part de les intervencions de tots els ponents, perquè s'han despullat i han dit que no han cobert els objectius, no? Des de polítiques digitals, des de polítiques d'habitatge, s'han despullat i han dit que no hem arribat, no arribarem, temes d'urbanisme. Per tant, això és molt bo, perquè és al nostre favor que no s'ha complert les expectatives que hi ha al món rural. Fa 2 anys a Municipal es parlava de Smart Cities. Aquesta municipal ja gairebé va tota del món rural. En 2 anys ens han donat compte de tota aquesta mancança que hi havia al món rural. Quan ho dèiem fa molt temps, no es creuen anat gaire a escola, fèiem, pregonàvem a les grans institucions que es canvies les coses. Fins ara no m'ho han donat. I ara, amb no res, amb 10 dies, hem vist una allau de propostes pel món rural, no? Que ara és allò, potser no ho pairem, no? Tema d'eficiència energètica, temes d'habitatge, temes de grans subvencions, que ens costarà Déu i ajudar a tirar-ho endavant. No sé com dir-li a la meva secretària interventora, que en tinc, per sort ni tinc, d'altres pobles no en tenen, i quan la vega, que quan la veig cada 10 dies, i si la veig perquè fa teletreball. Per tant, no sé com dir-li com hem de manejar tots aquests expedients amb una data de caducitat i tantes coses que ens ve al damunt. Però bueno, l'important és que vingui. I el que hem dit abans, aquesta setmana he estat a Madrid i parlàvem amb molta gent del País Basc i Navarra, i dèiem també de la ruralitat. I allà van fer un projecte fa un parell d'anys, que bueno, me'l vaig haver d'apuntar, Rural Proofing. ¿Vale? És un mecanisme rural de garantia,
què és això? Clar, ho he buscat perquè va ser molt ràpid. És una modificació a favor de l'impuls de la legislació que permeti i promogui el desenvolupament a les zones rurals. És un girat de mitjó, diguéssim, i en un quasi ben dos anys han tingut aparcat tota la legislació antiga, han fet la nova i han tallat, han escurçat el 60% del temps de la legislació i del temps a l'hora de resoldre els expedients, granges, urbanisme, tot això. ¿Vale? D'altres països sempre diuen el mateix, a Canadà ja ho fan, a Holanda també ho fan, pues aquí a vora també, i nosaltres ara ens donem compte que això, diguéssim, ens ha arribat tard. I també una miqueteta, tenim una mica de perill en el sentit de dir que ningú es vol quedar en un lloc que sembla que tothom vulgui marxar. ¿Vale? O sigui, parem compte a l'hora de, jo sóc el primer que em depara compte, a l'hora de dir que el despoblament, a veure com revertim això, perquè fa dels últims 20 anys en totes les polítiques, no sé si hi ha cap poble que hagi revertit la tendència negativa. ¿Vale? A veure com ho fem per tornar a fer vindre la gent, per envalentonar la gent que vulgui vindre, perquè dius això és un perill, a l'hora que dius veniu, quan encara perdem població. Moltes gràcies i felicitats per la jornada. Gràcies. Doncs bé, moltes gràcies. No sé si algú té alguna altra pregunta. Endavant. Alcalde Sanguin. Tenim temps? Hola, bon vespre. Soc la tinent d'alcaldessa del municipi de la Granadella, les Garrigues. Bé, diverses coses que s'han parlat aquí, molt interessants, no? Totes molt interessants. El Jaume deia que, bueno, i tots dèiem, que evidentment ens falta habitatge als municipis petits, però jo entenc que s'ha de fer algun pla estratègic perquè l'habitatge sigui, us faci evident, el del casc antic, perquè tampoc el que no podem fer és fer urbanitzacions al voltant del municipi i deixar el casc antic obsolet, vell, i que ens caigui. S'ha de fer alguna mena de normativa, de... Bueno. Després, el senyor Alins ha dit al començament que potser des del territori hauríem de demanar més. No hauríem d'esperar que des de més amunt ens diguin o ens donguin o ens ofereixin. No, ja demanem, no fem res més. No fem res més que demanar. Però jo crec que no se'ns escolta prou. D'acord. I com deia la Dolors, el seu municipi no podrà tindre un centre de dia, val? Perquè és molt petit, d'acord? Però ha de tindre les possibilitats perquè els seus padrins hi puguin anar amb un poble veí. Això ens passa a tots els municipis molt petits. Val? No tenim gimnàs, no tenim piscina, no tenim hospital, no tenim els jutjats allí mateix. Val? Ens hi hem de traslladar. Per tant, crec que és molt, o sigui, és molt més barat. Podríem exigir, escolta, jo vull un hospital al costat de casa meva, igual que té el de Barcelona. No? No? Mira, és molt més fàcil que les carreteres estiguin fantàsticament arreglades i que hi hagi un servei públic que ens hi pugui traslladar. És molt més econòmic. Però veig que això tampoc, no sé, no se li ocorreix a ningú, o no ho han pensat, o no sé. Després, des de la Generalitat i des d'Habitatge, bueno, estem pensant de fer un pla territorial d'habitatge rural. Fins ara no hi havíem pensat, o no se'ns havia ocorregut, o... Clar, és com diu el Cisco, vull dir, anem tard, anem molt tard, val? Vull dir, jo crec que ens hem de posar més les piles i pensar més. El 90% del territori del nostre país és rural. Val? Ja sé que hi viuen molt poques persones i que quasi totes viuen a Barcelona, però, clar, hem de pensar en la resta, que crec jo, i sempre ho explico, i els que estan sempre al meu costat ho saben, que ho dic moltes vegades, som el mateix tipus de ciutadà, no tenim per què ser inferior. I que haguem tingut que esperar a la pandèmia perquè ens recordés que no teníem les connectivitats, ja sigui mòbils o de fibra, al dia, pues, trobo que és bastant trist. Val? Mireu, el divendres passat va passar el ratlli pel meu municipi, per la Granadella, i els Mossos, que van vindre molts Mossos de l'altra punta, de Vic, de l'altra punta de Catalunya, si no ens podien creure que el mòbil, que no hi hagués cobertura mòbil. Clar, vull dir, aviam, de veritat que és bastant lamentable, per tant, jo crec que ens hem de posar molt les piles, molt,
des dels els municipis petits ja les tenim posades i anirem on sigui per demanar-ho. Bellugarem cel i terra, però creiem que tenim els mateixos drets que les persones que viuen en una capital gran. Gràcies. Gràcies. Tot seguit hauríem de donar veu també a les altres persones que ens segueixen via streaming. Tenim aquí una pregunta de la Lourdes Martorell, que diu: heu dit que el programa Pilot d'Habitatge ha estat un èxit. Creiem que la nova convocatòria es publicaria aquest estiu, però no ha estat així. Sabeu quan sortirà? Ara, si és tan amable, senyor Lins, i vol aprofitar per contestar aquesta i les sí, altres. Les notícies que tinc, en aquest cas la competència ha estat transferida a la Secretaria de Polítiques Socials i pel que hem parlat amb el secretari, no sé, Carles, em penso que en aquest moment està aquí, sembla ser que és l'any que ve. En aquest moment la nova convocatòria es faria durant l'any 2022. Molt bé, gràcies. La intervenció ho ha explicat, que la voluntat de la nova convocatòria és ampliar els criteris de selecció dels municipis. D'acord, doncs, si vol... L'alcaldessa Guim de Freixenet ha demanat la paraula. Sí, bon vespre. Soc alcalde de Sant Guim de Freixenet, president a la vegada del Consell Comarcal de la Segarra i recentment també president d'Arca. O sigui, portem molts barrets aquí, eh? Però per primer de tot voldria agrair l'organització d'aquest acte, en aquest cas a la Diputació, perquè ha estat molt interessant. Mireu, les polítiques es poden fer de dalt cap baix, com és l'habitual, el govern, en parlo en general, legisla i els ciutadans pues, fan, o de baix cap dalt, la política de l'embut o de l'embut invertit. En aquest cas jo crec que hi ha una confluència de les dues coses, perquè des del territori, des de baix, la veu és un clam de que s'ha de fer un reequilibri territorial per lluitar contra el despoblament i des del govern també. O sigui que jo crec que anem en bona línia. Polítiques n'hi ha moltes. El que és important, i això és el que volia dir, és que l'important és desplegar-les. Perquè, com dèiem, com es diu vulgarment, el paper ho aguanta tot. O els calaixos els tenim tots els ajuntaments plens de projectes, però allà estan. Vale, aquesta és una. Aquesta vegada crec que hem d'aprofitar que des de les organitzacions supramunicipals, la Diputació, evidentment el nostre govern, el govern estatal i els fons europeus, podem tenir recursos per implementar això. Ho hem de fer. També volia dir una cosa que aquí no s'ha dit, perquè poder no era l'objecte de la reunió, però a mi em preocupa moltíssim, i ara em poso el barret de president del Consell. Mireu, la setmana passada, o fa 15 dies, vam fer una reunió convocant a gent en busca activa de feina de la comarca i les empreses de la comarca que busquen, necessiten gent. Vam ajuntar més de 25 empreses. I els perfils de que necessiten poden anar des d'enginyeria, però i el més bàsic que pot ser doncs, cuidadors o personal de neteja. Això dius és bo, però no hi ha gent per fer això. No tenim gent. És cert. I el primer que em va preocupar més és que teníem més de 90 persones inscrites i se'n van presentar 40. 50 no es van presentar. Havent posat transport per facilitar, perquè ho fèiem al poliesportiu municipal de Guissona. I bé, és la gent de recursos humans de les empreses que et deien: jo vull gent amb ganes de treballar, ja els formaré jo. Val? Això és un problema que tenim. I ara em poso el barret d'alcalde, al meu poble, Sant Guim. En un any hem guanyat 75 habitants empadronats, en un poble de 1.000 habitants, però n'hem guanyat 75. Per què? Fibra, ja la teníem, i habitatge en teníem, de la crisi del 2008, pisos buits em salva. Pues això tinguem-ho present, eh? Però, i acabo, ara amb el barret d'Arca, l'agenda rural. L'agenda rural és una eina potentíssima, però pel que veig, molt desconeguda, però potentíssima, i ho serà. El Mari està aquí, que també mica poques ha participat. L'Eines pel Repoblament, que deia el Jaume, que ja hi ha pràcticament 400 municipis apuntats. O sigui que el clam és unànim. Sisplau, fem-ho, entre tots i totes. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, digui'm. Jo, l'agenda rural, crec que és una eina importantíssima i que tirarem endavant. Crec que durant aquests dies ja s'està començant a treballar. S'està començant a treballar tot el que és la redacció definitiva per lliurar el d'aixòs al govern, no? Al Parlament. Però jo voldria dir una altra cosa, vull dir, voldria dir que, a veure, que no podem tractar per igual els que som desiguals. I això és una premissa que cal tindre molt presents. Nosaltres, normalment, el món rural és diferent.
tenim altres peculiaritats. I per tant, des de Micropobles ja fa molt de temps vam estar treballant i tenim un document que és l'Estatut del Micropoble. I l'Estatut del Micropoble és tota una sèrie de recull d'accions que cal revertir de la legislació actual, com és l'urbanisme, com és el tema de les subvencions, com és el tema de l'habitatge. Per exemple, allí reflecteix per què no lliguem l'habitatge del món rural amb l'habitatge de Barcelona. Per què quan un senyor a Barcelona fa un bloc de pisos i se l'obliga a fer habitatge social, no se li diu que se'n vagi a fer amb un municipi determinat del món rural? No sé, un micropoble, qui sigui, no? Vull dir, i aquest és un recull que tenim fet amb aquest document de micropobles que em penso que ara fins i tot de l'Estatut de Micropoble que em penso que el govern ha començat a entomar, no? I crec que aquesta és una discriminació positiva que és necessària que tinguem en compte i que tirem endavant. Perquè si no, la societat actual ens va en contra, ens va molt en contra. Vull dir, l'èxit el valorem pel creixement. Si un municipi creix amb habitants, té èxit. Si perd habitants, fracassa. Si ara li diem a Barcelona, a Sabadell o a Terrassa que ha de perdre habitants per l'equilibri territorial, ja estem dient que fracassi. I fracassar no vol ningú. La societat, la gent de Barcelona, quan tu li dius, escolta, per què no vens a Europol? És que no teniu res. I tu què tens? I et diuen, no, jo tinc un teatre. I quantes vegades hi vas a l'any? Una o cap. I llavors, què tens? Però necessiten aquesta necessitat de dir que tenen un carrer per passejar amb llums, tenen un teatre, un cine, que no utilitzen, però tenen aquesta necessitat. I això és el món rural, no ho tenim. Llavors, al món rural també hem de començar a pensar en un tipus de serveis potser diferents, en una cultura diferent. No hem de tindre tots un teatre, però sí que hem de tindre tots la possibilitat d'aconseguir el teatre o de tindre un altre tipus de teatre, un microteatre. Això significa donar una volta més. I això és començar a pensar d'una manera diferent. La botiga del poble ja no pot viure només dels veïns del poble. Possiblement ha d'aprofitar internet per vendre el producte local, que hauria de ser producte de qualitat i de valor afegit, per poder vendre tot el món amb una fibra òptica, com Déu mana. I clar, tot això vol dir girar-ho tot, i això no ho aconseguirem ni en un any, ni amb 10, ni amb 20, eh? Jo estic convençut. Ara, si no ens hi fiquem, no en sortirem. Gràcies. Més vol... No. Bé, doncs, moltes gràcies a tothom per haver compartit. Disculpeu, sí. Mentre arribi l'acte de cloenda, no, només per aclarir, crec que l'alcaldessa de... Sí. El tinent d'alcalde, disculpa, sí. Aprofitant aquest espai, la idea no era tant que demaneu, que és evident que demaneu i ho esteu fent i ho heu de fer i així s'avança, abans de fer petits casos, sinó veure si hi ha elements, com parlava ara el Màrius, ho han apuntat aquí, que es poden reivindicar des d'una perspectiva territorial. El concepte rural segurament està ara al debat, i també parlo ara una mica adreçat al Cisco, que ens has fet una reflexió molt interessant. Jo crec que el moment en què la ruralitat es posa com un gran element de debat de país és un element positiu. És veritat que des del territori tens de vegades la sensació de desemparament, de dir, ostres, portem no sé quants anys treballant, batallant, i ara per què, segurament per un seguit de causes, aquest element de ruralitat es posa sobre la taula, hi ha un debat, hi ha, diguem-li, diferents foros de debat i iniciatives. Per moltes coses, però principalment no hem d'obviar que hem viscut un reset a nivell mundial, que és la pandèmia. I aquest reset segurament ha posat en valor alguns elements que per nosaltres eren naturals i intrínsecs, com pot ser la qualitat de vida, els elements paisatgístics, naturals, el viure slow, el viure a poc, el viure tranquil. Això ha estat bàsicament pel reset que ha significat la pandèmia.
Abans, la pròpia vida frenètica, el dia a dia, feien que aquests elements que nosaltres coneixem i que disfrutem no s'havien posat a sobre la taula d'una manera, diguem-li, tan acusada. Jo crec que és una oportunitat, sincerament. La sensació que tinc és que una de les parts positives d'aquesta situació de crisi és que aquests elements que per nosaltres són del dia a dia, hi ha gent que els ha descobert, que se n'adonen que els tenen a la porta de casa, i tenir-los tan a prop vol dir que es poden disfrutar. Es poden disfrutar no només per anar-hi el cap de setmana o anar a, o gaudir dels productes de qualitat i proximitat que tenim, sinó fins i tot per viure-hi. Fins i tot per viure-hi. Jo crec que això a nosaltres també ens ha de fer reflexionar. I em poso des del costat del territori, en aquest cas, també. I aprofitar, segurament, que ara tenim a sobre la taula aquest element d'oportunitat que el país ens mira, aquesta faceta d'amanida, que el món ens mira, el país ens mira i veu que aquests elements de ruralitat poden ser, segurament, associats a una qualitat de vida, i no ens enganyem, tothom volem qualitat de vida. Tothom volem per les nostres famílies qualitat de vida. I ara hem de ser capaços, entre tots plegats, evidentment amb molts processos de participació, sobretot els que sou alcaldes i alcaldesses i regidors i regidores, que sou els que rebeu de primera mà les necessitats dels vostres municipis, escoltant-vos a vosaltres, i també és veritat que hi haurà diners. Per tant, jo crec que es conjumint tota una sèrie d'elements que, si som capaços d'aprofitar-los, poden suposar un element d'oportunitat. I és responsabilitat de tots aprofitar-lo, dels que sou a les administracions locals, dels que som puntualment a una administració diferent, que és en aquest cas el govern de la Generalitat, i els propers anys són un repte. Però jo crec que és un element positiu, sincerament. No era tant una crítica de dir demanem poc, és evident que demanem, sempre hem demanat i continuarem demanant, però segurament aquests elements d'oportunitat, de que el que nosaltres tenim s'ha posat molt en valor, moltíssima gent del país no els coneixia o no n'era conscient, i ara més. Per tant, també és responsabilitat nostra, i aquest era l'element, perdoneu, d'intentar també buscar aquest punt de debat, o fins i tot en un moment de provocació, de dir, escolta, també és repte nostre. També és repte nostre és que som al territori d'aquests elements positius que la gent veu, posar-los en valor, defensar-los, i evidentment, amb elements correctors, on hi ha dificultat d'habitatge, posar eines perquè tinguem habitatge. On hi ha problemes de comunicació amb internet o amb telefonia, posar els elements, perquè els diners que hi haurà han de servir per això. Han de servir per això també, per aprofitar al màxim el que tenim, i on hi hagi disfuncions i on hi hagi coses que no funcionen prou bé, doncs posar-hi els recursos necessaris. Per acabar, disculpeu, no pot haver-hi cap política rural efectiva que es mire únicament des d'una perspectiva econòmica. Ens equivocarem, i tots els governs que ho enfoquen des d'aquesta perspectiva s'equivocaran. Les polítiques d'equilibri territorial, evidentment amb el món rural, són claus, han de ser valorades d'una perspectiva social i de país. Un país just és un país equilibrat. Per tant, per tenir aquest país just i equilibrat, només es pot aconseguir també amb diner. Evidentment amb despesa pública. Aquesta era la reflexió. Volia provocar una mica, però penso que val la pena, perquè de vegades, torno a repetir, tenim una mica, el dia a dia ens angoixa i estem molt preocupats, perquè és així, en solucionar el problema de l'endemà. Però és important, i ara el Jaume ho ha reflexionat i ho ha posat. Hi ha associacions, hi ha voluntats de fer lobbies territorials, de posar sobre la taula problemàtiques que ens afecten a tots de manera comuna. I això és molt bo, perquè quan el legislador o els governs, diguem-li, administracions com la Generalitat o d'altres, quan tenen interlocutors territorials, els hi és molt més fàcil ser efectius. Perquè fent microcirurgia actues evidentment en polítiques de microcirurgia, però quan tens lobbies territorials, quan tens interlocutors que representen territoris d'una característica molt més àmplia, jo penso que les polítiques poden arribar a ser més efectives. Per tant, aquesta era la voluntat de la intervenció. No tant que demaneu més o menys, que ja ho feu i estic ben tranquil, sinó que siguem capaços de buscar aquests elements de connexió territorial. Moltes gràcies. No sé si algun altre dels participants vol fer alguna aportació més.